Quina proposta nova, no? Que et fiquin una temàtica i ficar-me un repte a mi mateixa. I aquest any volíem tornar a participar en un curt molt més treballat. Perquè sempre sóc el friqui típic del grup d'amics que fa curts i fa històries. Agafar una càmera i anar rodant. L'avantatge és que no teníem so al nostre curt i no portàvem cap mena de suport de so. Una molt bona plataforma a l'hora de llançar el teu curt. Hi havia curts molt interessants i molt originals i molt emocionants.